Municipal és l'àmbit on els ajuntaments exerceixen les seves competències. Per tant, pels ajuntaments, tenir els seus límits definits amb precisió és essencial per garantir una bona gestió del territori i donar un servei de qualitat a la ciutadania. A finals del segle XIX i principis del XX es van fer les primeres actuacions per definir els límits dels municipis catalans. Les actes de delimitació sovint van anar acompanyades de dades topogràfiques que van aportar la definició geomètrica i la materialització sobre cartografia. Però la precisió obtinguda en aquelles actuacions no és suficient per cobrir els requisits tècnics que avui dia requereix la gestió del territori. Des de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, conjuntament amb la Direcció General d'Administració Local, hem realitzat els treballs de replantejament, on s'han pogut recuperar la posició de les fites, així com els traçats de les diferents línies de terme que es van recollir i reconèixer a les actes històriques. Tot aquest conjunt d'informació s'ha traslladat a la cartografia a escala 1-5.000. Cal tenir present que les constants actuacions de la societat sobre el territori i els grans canvis urbanístics han provocat que en molts casos aquests límits hagin quedat obsolets. És per aquest motiu que ha estat necessari realitzar un estudi amb més profunditat d'aquests límits municipals. En aquest sentit, la Generalitat ha impulsat el projecte del Mapa Municipal de Catalunya per tal que els ajuntaments puguin revisar i actualitzar els seus límits. El que fem quan ens reunim aquí en les operacions de limitació amb representants dels ajuntaments, nosaltres representant a la Generalitat de Catalunya i els veïns colindants a la línia de terme, és a partir de les actes històriques fetes normalment a Catalunya entre el 1910 i 1930, doncs actualitzar el que és la línia de terme en funció de la realitat geogràfica actual. Aquestes operacions culminen amb la redacció de noves actes que constituiran el nou títol jurídic acreditatiu de la delimitació i que hauran de ser aprovades pels plens municipals. Finalment, es dona oficialitat a la delimitació amb la publicació al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i l'elaboració de documents cartogràfics oficials per part de l'ICGC. Això ha de permetre que altres bases cartogràfiques com el Cadastre o el Mapa Urbanístic de Catalunya puguin actualitzar la seva informació. El projecte de delimitació municipal es troba en una fase força avançada. El 80% de les línies ja són oficials i estan a disposició dels ajuntaments, altres administracions i persones interessades. I un cop obtinguts tots els límits d'un municipi, s'elabora el seu mapa municipal, que haurà de ser sotmès a la consideració de la Comissió de Delimitació Territorial. Actualment, més de la meitat dels municipis ja disposen dels seus nous mapes aprovats. La nostra societat necessita un posicionament precís de les dades. La definició dels límits municipals és un element clau per aconseguir la gestió eficient que el nostre territori mereix. Observar per comprendre, comprendre per actuar.